Bona nit a la gent que està mirant això per televisió Cardedeu. Això és el Política de Cafè. Avui és l'últim d'aquest any amb el candidat de la CUP, en Benet Fuster. És el quart candidat que ens visita, tot i que hi ha 6 candidatures, perquè dues no han volgut venir, Gent pel Canvi i el PP. Ells sabran els motius pels quals no volen venir i ens sap greu perquè considerem que això és una festa de la democràcia, que el candidat es presenti davant de la gent i la gent li pugui fer preguntes i també que la gent escolti les seves respostes. Dit això, donem la benvinguda. Norma, no t'he dit res, perdó. La Norma i jo donem la benvinguda a Benet Fuster, que és el candidat de la CUP. Si pots pujar aquí, sisplau. Gràcies, bona nit. I et poso aquí perquè el dia que vas venir a fer la... El Camp Déu. Que vam fer el sorteig de l'ordre, en el qual vam sortir els últims, vas escriure dins d'aquest sobre un plat. Sí. I ara et fem entrar a la Bush, que és la cuinera del Trambana, perquè obrirem el sobre que ella no sap què hi ha. Deixeu-me advertir abans que obri el sobre que el que hi ha dins no hauria de ser interpretat com un auguri, un vaticini de cap mena de pacte postelectoral. Hosti, encara té més substància. No sé si culinària, però sí que política, el que sembla que està escrit aquí. Et vam demanar que escrivissis el nom d'un plat. Sí. Vale. No sabien per què era, eh? Nosaltres l'obrim aquí. Benet Fuster, vam posar el seu nom, efectivament. Oh. Ah, no! Estava camuflat. Sembla que està en blanc, però no. És que és molt discret, com és la candidatura de la CUP. Faves ofegades. Exactament, hem de dir que no és exactament el mateix que va demanar l'Enric Oliver, perquè va demanar faves i pèsols ofegats, però bé, aquí no sé... Som una mica més autèntics, però en tot cas s'assembla una mica, sí. Doncs ara entenem el possible pacte. Doncs el repte de la Bush en 50 minuts fer aquest plat, sorprèn-nos. Gràcies, Bush. Recordo que durant tot aquest moment la gent que estigueu mirant la televisió o el programa per YouTube veureu plànols que ens oferirà realització de la Bush a la cuina del Trambana fent aquest plat d'aquestes faves ofegades. Doncs res, comencem, si et sembla. Començarem amb un petit test perquè et presentis. Necessitem respostes ràpides, àgils. Començant per quin any vas néixer? Vaig néixer l'any 1979. A on? Vaig néixer a l'Hospital de Granollers. Molt bé. I has viscut sempre a Cardedeu, eh? No, no he viscut sempre a Cardedeu. Ah. De fet, vaig néixer a Granollers, vaig viure a Granollers fins als 7 anys. El meu pare és de Granollers, de fet el meu pare ens acompanya aquí. Des dels 7 anys he viscut a Cardedeu, el que passa és que també he estat durant un temps, crec que entre aproximadament el 2004, el 2005 i el 2012-2013 vaig viure a Barcelona. Quin signe del zodiac ets i si creus en això? Soc Àries i sé que soc Àries, però no m'interessa gaire i no hi crec en absolut. Molt bé. Quins estudis tens? De formació soc sociòleg. A on has treballat i on treballes? Bé, jo suposo que com la majoria de gent que té menys de... Va, siguem generosos, 40 anys. Gràcies. L'has mirat ahir, pobra. Sí, perquè ara tampoc no volia deixar fora segons qui, però hem tingut unes trajectòries laborals molt llargues i molt diverses. Vull dir que he treballat a molts llocs. Vaig començar fent, sobretot, temes d'educació de lleure i, per tant, fent de monitor, visquent en una casa de colònies de Caralbs molt de temps. He fet tota mena de feines, prou diverses. He treballat en llibreries. Fins i tot una vegada vaig fer de simulador de terratrèmols perquè hi havia un senyor que em feia passejar-me amb un mall pel delta de l'Ebre, jo havia de picar molt fort a terra amb el mall i ell mesurava la propagació de les ones sísmiques i amb això no sé quina mena de càlculs feia, jo només picava. Vull dir que he tingut moltes feines. En tot cas, des de fa 15 anys treballo a l'administració pública, vaig començar treballant a la Generalitat a l'Observatori Català de la Joventut fent recerca sobre això, desigualtats intergeneracionals, i ara des de fa 6 anys treballo a la Diputació de Barcelona. Bé, faig això, recerca i assessoro ajuntaments en temes de pobresa i sobretot polítiques d'habitatge. Quina vinculació? Un moment, abans que continuïs, no estem a un plató de televisió i no hi ha una acústica perfecta i em reclama la gent que està més al darrere. Si pots aixecar un volum, una mica el volum, jo et diria, si et poses una miqueta més mirant cap allà, anirà fenomenal. Val. Aviam. Quina vinculació amb la vida associativa de Cardedeu has tingut?
Bueno, Clarà és un poble molt ric associativament i jo he estat en algunes quantes de les associacions que hi ha, vull dir que he estat, de fet, em sembla que ho diu algun dels pamflets que hem repartit, he cremat a Diables, he estat cuinant per l'Esplai, he estat doncs, a l'Ateneu Popular, he estat al Garito. El que passa és que és veritat que ara, bueno, això, que tinc fills i estic una mica més retirat, bàsicament el que estic és, bueno, estem tota la família, l'associació de mares i pares, l'associació de famílies, a l'AFA de Can Manent, i a la CUP, que he estat una mica anant a la pa, però amb molt poca assiduïtat i poca cosa més. On vius, de Cardedeu? Visc al centre. I t'agrada viure al centre? Sí, sí que m'agrada viure al centre. Però vaja, Cardedeu és un prop al Pou Petit, vull dir que visquis on visquis, tot està molt a prop. Per quins mitjans t'informes, habitualment? Bueno, podríem dir que soc quasi un addicte a la informació, i llavors, clar, Twitter és una plataforma fantàstica per estar permanentment connectat i genera les seves addiccions. En tot cas, a banda de Twitter i bueno, de la premsa digital, sóc subscriptor de premsa diària doncs, només de l'Ara. Però sóc subscriptor des de fa molts anys, de fet des del principi del Setmanari Directe, i sóc subscriptor també de l'Economist, cosa que és una cosa així una mica més estranya. De l'Economist, has dit de l'Economist. No es pot dir. És per saber què diuen els dolents. I sobre Cardedeu, per on t'informes? Bueno, sobre Cardedeu sí que bàsicament faig servir mitjans digitals, vull dir que miro els vídeos que pengeu a YouTube, la gent de la tele, o miro la pàgina del NAS i també segueixo els perfils de Twitter del NAS i del 9-9, etc. Breument, la teva història política. Jo sempre he militat en organitzacions, diguéssim, d'això que es diu l'esquerra independentista. Vull dir que vam començar fa molts anys en una cosa que es deia PUA, a la universitat estava l'Alternativa Estel, i en tot cas aquí a Cardedeu, doncs, bueno, vull dir que estic a la CUP des de fa relativament poc activament, perquè de fet això, ja us deia que no visc a Cardedeu, o sigui, torno a viure a Cardedeu des de fa 3 anys, i llavors fa 3 anys que estic això, militant amb més o menys activitats a la CUP de Cardedeu. Quines són les notícies que més t'indignen? Les notícies que més m'indignen. Home, hi ha moltes notícies que indignen darrerament i sobretot són totes aquelles que denoten que els diners públics han servit per ajudar qui no ho necessitava, que els diners públics han servit per això que es diu així en forma de lema, no? Per privatitzar els beneficis i per socialitzar les pèrdues. Això és el que m'indigna. Sí. Digue'm el nom d'una persona coneguda o popular que no suportis. I pot ser de Cardedeu, que abans ho he dit. Home, de fet té més interès, no?, si és de Cardedeu. Per això, per això. Bueno, amb una relació així relativament propera a Cardedeu, Felip Puig. Creus que Llinars està millor que Cardedeu? Que què? Llinars està millor que Cardedeu. El que què era expressament, no? No, no, Cardedeu està molt bé. Per què et presentes a alcalde? D'alguna manera és una casualitat, vull dir que jo milito a la CUP des de fa uns quants anys i estic a la CUP de Cardedeu, però la CUP és un moviment doncs, això, assembleari on som una pila de gent i aquí n'hi ha molta avui. Es va fer un procés per elegir candidat o candidata, van sortir una pila de noms de gent que formava part de l'assemblea i d'altra gent que no en formava part. Vaig tenir la sort, diguéssim, l'honor, o no sé com s'ha de dir, de sortir jo. No m'havia postulat, no m'ho esperava, però en tot cas fa il·lusió, perquè fa il·lusió poder estar en un ajuntament en un moment atractiu políticament com aquest. I a més ho faig sentint-me infinitament acompanyat per una pila de gent que és això, que està avui aquí però que està sempre a tot arreu, no? Vull dir que per això em presento. Has anat a alguna manifestació a favor de la independència? Sí. La més recent? La més recent? No ho sé. La més recent segurament el passat 11, diguéssim. Passem a les preguntes? Les preguntes, sí, el test ja s'ha acabat, coneixem una miqueta més en Benet, no gaire, òbviament, però simplement per fer una pinzellada introductòria. Avui, que és dijous, ho dic per la gent que està mirant això en vídeos, el dijous 14, i fa escassament 3 o 4 hores, s'han sabut els resultats de l'enquesta que fa habitualment l'Institut quan hi ha eleccions municipals, i el que ens ha dit aquesta enquesta és que la CUP en trauria 2 regidors, que Esquerra en trauria 6, com seria el partit més votat, Convergència 5 regidors, PSC 3 i el PP 1. Gent pel canvi no en tindria i Iniciativa no es presenta, amb la qual cosa no en té cap, òbviament. Amb aquest panorama és obvi. És una de les preguntes que la gent ens ha reclamat via internet que us féssim arribar, i més a més a vosaltres, que podíeu tenir la clau. Pactareu, probablement amb Esquerra, doncs, suposem
que també podia ser amb Convergència, o no seríeu, no voldríeu tenir cap pacte en cap partit? No sé, permet que comenci amb el tòpic aquest, sí, que l'única enquesta vàlida és la que es fa el dia 24. Sí. Vull dir que l'enquesta que es fa a l'Institut... Acostuma a endevinar bastant. Sí, això anava a dir, vull dir que tradicionalment ha estat una enquesta força fiable. És veritat que em sembla que enguany han respost poc més de 500 persones. Ara intentaré no fer-me gaire el sociòleg, però en tot cas que això implica un marge d'error prou important. I, a més, no sé si us heu fixat que l'últim regidor concedit, de fet, es podria concedir tant a Esquerra com a la CUP com fins i tot al PP. Sabem també altres coses, que el PP té un infinit vot ocult, sabem també que la mostra aquesta no és ben bé una mostra aleatòria, sinó que es pregunta a les famílies i que, per tant, potser la gent més gran i la gent més jove no ha acabat d'estar del tot ben representada, i això voldria dir que els partits que voten més la gent gran, o els partits com nosaltres, per exemple, que tenim sobretot electorat entre la gent més jove, no acabem de sortir ben reflectits i, per tant, bueno, de moment ens mirem amb certes reserves. Òbviament, lògic. Imagineu-vos que aquest cas es reprodueix el diumenge 24. Si aquest fos el cas del dia 24, bueno, no sé què faríem. Vull dir que realment, ja et dic, som una assemblea, toca decidir aquestes qüestions. El que sí que tenim molt clar és que tenim un programa i suposo que hi haurà oportunitats per parlar-ne amb més profunditat, però en el nostre programa on posem l'èmfasi és en les qüestions socials i en la garantia dels drets socials i econòmics bàsics. Llavors, no sé quina mena d'acords... Amb quin partit per això creieu que teniu més afinitats? Home, òbviament amb Convergència en tenim tirant a poqueta. He preguntat als que més. Bueno, vull dir, això, qualsevol que pogués subscriure determinades de les nostres propostes d'Esquerra podria ser un partit amb afinitats. Sí, ens han mirat els programes. I amb quin teniu més afinitat? Si hem de triar entre Esquerra i Convergència, hauria d'estar clar amb Esquerra, òbviament. Esquerra amb els socialistes? Sí, també més que amb Convergència, el que passa és que no sabem exactament què passarà i per això permeteu-me que sigui caut, no?, a l'hora de fer gaires... Sí, en tot cas el que queda clar, no teniu clar amb qui pactaríeu, però tampoc no teniu clar que no... Teniu clar que no dieu d'entrada que no. No tenim clar res, estrictament. El que tenim clar és el nostre programa i el que prioritzem. La CUP no tenen la seva tàctica de no pactar mai amb ningú, no tanqueu portes amb ningú. No, de fet tenim un lema aquest any que és relativament explícit, no sé si heu vist els cartells, suposo que sí, perquè això són l'estar-ne sembrat i diu governem-nos. Governem-nos vol dir moltes coses, governem-nos fa una referència a això, a permetre que el poble governi, és una interpel·lació a la gent del poble i dir, bueno, és important que la gent s'impliqui en política, és important que les necessitats i les preocupacions de la gent siguin escoltades, però en tot cas és igual, el verb que conjuguem és el verb governar i no ens fa por fer-ho tampoc. Perfecte. Una pregunta que abans s'ha oblidat fer al PSC i els demano disculpes, i per això vull fer-la ara, per després passar els temes que hem tractat amb la resta de partits i que probablement són els que més interessen a la població per les preguntes que ens han arribat via correu i Twitter. Quin és el... No parlarem del vostre programa sencer, però destaca un punt del vostre programa el que penseu que és el més important, tenint en compte que segur que tots ho són, eh? Sí, tots ho són. En tot cas, és veritat que nosaltres mateixos també hem dit molt aquests dies que ens interessava subratllar unes quantes coses molt concretes perquè es vegi efectivament què prioritzem i perquè es vegi efectivament en quines coses ens trencarem les banyes. Llavors, en això ja el que destaquem fonamentalment és el que et deia ara, és la garantia dels drets socials i econòmics bàsics. Què hi posem aquí? En primera instància, un tema que efectivament ha tingut una importància mediàtica molt bèstia, que és l'habitatge. Vull dir que a Cardedeu, no sé si seguiu una mica els censos, però a Cardedeu hi ha 750 habitatges buits. 750 habitatges buits són més del 10% del total dels habitatges que hi ha a Cardedeu buits. I a Cardedeu, bueno, sabem que no hi ha hagut molts desnonaments de gent que tenia hipoteca, però sí que n'hi ha hagut prous de gent de lloguer. Per tant, bueno, aquí hi ha una cosa que toca resoldre i tenim la manera com resoldre. O sigui, hi ha gent que té dificultats serioses per pagar els seus habitatges i que veu o pateix el risc de perdre el sostre, i nosaltres tenim una sèrie d'habitatges buits en aquest poble que toca, als quals toca donar ús d'alguna manera. Bé, doncs una part important del programa versa sobre... Com es faria això? Exacte. El que pot preguntar la gent que viu aquests, somien truites, d'on surten aquests diners? No és només una qüestió de diners, vull dir que aquí posem allò tan tradicional de la pastanaga i el bastó. El bastó és un bastó que fa molts dies que tenim sobre la taula però que no acabem de saber fer servir. És el bastó de les sancions.
Vull dir que no pot ser que hi hagi segons qui, sobretot grans propietaris, promotors, entitats financeres, que tinguin molts habitatges buits. Per tant, toca detectar-los i toca establir sancions, recàrrecs en els impostos locals, mesures que d'alguna manera facin que no surti a compte tenir habitatges buits. Això d'una banda, la part de les sancions. També entenem per això que d'aquests habitatges, ara dèiem, hi ha 750 habitatges buits, però en el cens precedent, com sembla que era el del 2001, ja hi havia pràcticament 400, em sembla que eren 433, perquè hi havia unes pintades molt famoses que hi havia per Cardedeu. Hi havia 400 habitatges buits. Vol dir que hi ha habitatges buits que segurament fa 20 o 30 anys que estan buits, i molts d'aquests potser són de particulars que no tenen diners per garantir que estan en prou bon estat i és simplement per això que no poden posar-los en lloguer. Per tant, això és la segona de les mesures que dèiem, ajuts a la rehabilitació, per tal de que aquells propietaris particulars que tenen un habitatge que no està en prou bon estat pugui posar-lo en bon estat i pugui posar-lo en circulació, ja sigui via lloguer privat, ja sigui una cosa que nosaltres també teníem moltes ganes de subratllar, que és que hi ha moltes altres maneres possibles, molts règims de tinença alternatius a viure de propietat o viure de lloguer. Vull dir que es poden fer cessions d'ús, hi ha experiències de masoveria urbana que el que fan precisament és això, i és possibilitar un cert intercanvi entre aquells propietaris que necessiten que es rehabilitin els seus habitatges i gent que s'ofereix a rehabilitar-los a canvi que els hi deixin viure durant un quant temps. Això és la segona de les mesures en tema d'habitatge. I la tercera, el que dèiem, és que per més sancions que hi hagi i per més incentius que posem, una de les reticències habituals a treure o donar ús als habitatges buits és que la gestió fa molta mandra. A les entitats financeres els fa mandra la gestió, als propietaris particulars els fa mandra la gestió i, a més, aquesta gent té por de què passarà, si cobraran, no cobraran o què passarà amb el seu habitatge. El que dèiem és que hi ha d'haver un servei local d'habitatge que d'alguna manera s'encarregui de la gestió d'aquest parc i que, a més, garanteixi o tingui assegurat tant el cobrament o asseguri els propietaris tant el cobrament de les rendes de lloguer com, més o menys, l'estat de conservació dels edificis. Per tant, serien bàsicament aquestes tres mesures amb les quals nosaltres el que volíem fer és això, constituir un parc d'habitatge que es pugui dedicar a les polítiques socials. No sé si recordeu que fa molts anys, 10 anys, es va aprovar una cosa que es deia la Llei pel Dret a l'Habitatge. En aquesta llei es deia que en 15 anys, vol dir d'aquí 5 anys, cada municipi de Catalunya tindria un 15% d'habitatges destinats a polítiques socials, que cada 10 és un 0%. La nostra intenció és acostar-nos-hi, com a mínim. Perfecte, gràcies. Sí, un altre tema polèmic, la Pota Oest. Hi esteu radicalment en contra? Sí, hi estem radicalment en contra i, bueno, de fet, com que vaig veure que tothom portava paperets, vaig pensar, saps què, deixa'm agafar paperets a mi també. Nosaltres en vam fer un de paperet el març, vull dir que fa molts de dies, i estem en contra des de que aquest projecte va sortir. I estem en contra perquè ens sembla un projecte innecessari, innecessari perquè figura que ha de fer tres coses, no sé, han fet una barreja d'arguments per justificar-lo, que a nosaltres ens sembla molt estrany. Diuen que hi ha una freqüència de pas a dins de Cardedeu que quan vas a mirar les dades no és tal, perquè si anem a mirar les dades del conjunt de vehicles que passa per Cardedeu provinents de totes les sortides, de fet, un 60% es queden dins del municipi. Per tant, difícilment una ronda que voregi el municipi dona resposta a bona part de la freqüència de pas. Això, cosa 1. La cosa 2 és que l'han venut com un projecte imprescindible per tal de pacificar el trànsit al centre del poble i per tal de poder fer la unió dels parcs, quan això, òbviament, tampoc és cert, perquè, de fet, hi ha un carrer pel qual es desvia el trànsit quan hi ha fira, que és General Moragues, aquell de sorra que hi ha passat al parc Pompeu Fabra, però on es podria desviar el trànsit i això possibilitaria fàcilment la unió dels dos parcs. I es diu una altra cosa encara més absurda, que és la ronda que possibilitaria dinamitzar el polígon industrial del Marital, que clar, el polígon industrial del Marital és un polígon que no sé qui se li va acudir posar-lo allà, però òbviament és un error urbanístic de grans dimensions, no? Vull dir, posar un polígon industrial deixat de la mà de Déu en un racó i ara pretendre aprofundir en l'error de tenir aquest polígon allà sembla una cosa una mica absurda. En tot cas, com que nosaltres no només estem en contra de coses, sinó que també estem a favor de coses, el que dèiem al programa era que volíem fer un cinturó verd. I en el cinturó verd el que proposem bàsicament és això, és que hi hagi un espai verd, un espai forestal i un espai rural al voltant de Cardedeu que limiti el creixement, com a mínim en extensió, i que posi en valor això, aquest patrimoni natural i forestal que tenim a Cardedeu, que a nosaltres ens sembla això, no només una font de benestar, sinó com a mínim potencialment una font de riquesa. Relacionat amb el polígon industrial, sabem que hi ha empreses de Cardedeu conegudes per nosaltres, perquè són visibles, com els cafès de Xicra i d'altres, han hagut de marxar de Cardedeu perquè aquí no tenen espai o els lloguers de les naus industrials són molt,
són molt cares, no poden, i se'n van a Llinars, per exemple. Què podríeu aportar per beneficiar que empreses que puguin sortir a Cardedeu, actuals i les que puguin venir en un futur, no marxin? Sí, he de dir, d'entrada... Que has parlat del polígon. Sí, vull dir que tenim programa i una cosa que ens agrada dir sovint és que el programa no és una cosa estàtica. Vull dir que el programa és una eina en construcció. Els programes està clar que s'han de fer perquè toca deixar clar a tothom, perquè a tothom li interessa què proposem, què tenim sobre la taula, què volem fer. Però és una eina que muta i és una eina que... Muta perquè té mancances, bàsicament. I no tenim propostes molt clares respecte a política industrial. I això ja ho dic d'entrada. En tot cas, també us deia, hi ha el polígon del Marital, que és una mena de nyap urbanístic total, i en canvi hi ha un polígon fantàstic a Llinars, del qual ahir parlava la Calamanda Vila, que deia, bueno, de fet no parlava del polígon, sinó parlava del que es recapta gràcies al polígon de Llinars, que deia, ostres, a Llinars recapten 700.000 euros, em sembla, que deia, quan aquí no fem ni un terç del que recapten allà. Bueno, però en tot cas, la política industrial també exigeix una visió una mica panoràmica, vull dir que el polígon de Llinars està al costat d'infraestructures fantàstiques i segurament si el polígon de Cardedeu intentés, doncs això, estar aquí mateix, posar-se en relació amb les empreses de Llinars, tenir fins i tot una certa especialització en determinades matèries. Vull dir que, per exemple, fem un cinturó verd, nosaltres diem que fem un cinturó verd i l'economia verda és una de les coses que volem posar sobre la taula. Doncs per què no mirar d'atraure determinades empreses que es dediquin a l'energia fotovoltaica, a la producció de plaques, a la producció de bateries de llarga vida, Vull dir, el que toca realment és generar aquells espais en els quals hi pugui haver una interrelació i sigui ric. Els polígons industrials no es tracta de posar unes naus i esperar que la gent et vingui, sinó que hi ha d'haver un cert incentiu per part de l'administració. D'una de les preguntes que ens ha arribat, què és el que es pot fer, una pregunta plantejada no només a la CUP, sinó en general, que no se'n vagin les empreses. No, la política industrial és un tema dramàtic, perquè la indústria ocupava molta gent i ha deixat d'ocupar-la perquè les empreses s'han deslocalitzat no a Llinars, sinó a la Xina, i perquè la tecnologia ha fet que es perdin una pila de llocs de treball, i això és un tema que toca resoldre. Com toca resoldre? És complicat. Li toca resoldre, doncs no sé, potser en primera instància en formació ocupacional i sobretot en formació ocupacional en àmbits tecnològics que permetin que aquelles parts de més valor afegit dels processos productius es puguin fer aquí i hi hagi gent capaç per fer-los, perquè de fet d'aquesta mena de feines sí que n'hi ha, i per tant, si som capaços de formar gent que pugui fer aquestes feines i som capaços de tenir uns polígons industrials no pensats només a Cardedeu, sinó pensats amb una mica més de visió ampla, doncs potser sí que serem capaços entre tots de fer que aquesta indústria torni i de fer que realment hi hagi uns llocs de treball que a més estan prou ben remunerats, diguéssim, precisament els de la indústria, de recuperar aquests llocs de treball. Com ho fareu per protegir el mural de l'entrada de Cardedeu? Protegir el mural no és una cosa que estigui al nostre programa. El que està al nostre programa, de fet, és fer una consulta. Sí que diem, farem una consulta per blindar el mural, en tot cas. Una bona funció socialista, eh? Sí? Sí. Per veure què s'ha anat a fer, per veure si aquesta no l'havia perduda. No, això és el que diem, a veure. Està bé, està bé. Que coincideixin... No. En general, em refereixo. Quan jo estudiava a la facultat hi havia un llibre molt famós que es diu Crítica de la nació pura, del Joan Francesc Mira, que és un senyor valencià, que hi ha una frase com molt mítica que la tinc sempre gravada, que diu que les batalles per la identitat es guanyen i es perden al terreny dels símbols. I és com que sembla molt de veritat, però arriba un punt que santifiques tant els símbols que sembla que només fem símbols. Vull dir que no sé si el mural és una cosa molt important en matèria de política local, no sé si el mural genera gaires rèdits de cap mena. Vull dir que el mural ha ocupat la importància que ocupa bàsicament perquè tenim una espiral d'acció-reacció bastant difícil de frenar. Vull dir que a nosaltres em sembla que sí que toca preservar-lo perquè té un valor històric, no deixa de ser un símbol de tot un moviment independentista que hi ha hagut tradicionalment a Cardedeu, però en tot cas sí que estaria bé trobar la manera de resoldre aquesta qüestió i nosaltres proposàvem fer-ho a través d'una consulta. I el cas dels trabucaires, creu que l'Ajuntament ha fet una bona gestió d'aquest conflicte? No sé si ha fet una bona gestió d'aquest conflicte. De fet, penso que no ha fet una bona gestió d'aquest conflicte perquè el primer comunicat que va fer era quasi bé insultant. Vull dir que aquí hi ha un senyor que fa de regidor, però sembla que es dediqui al cabaret, i de fet, no sé si té programa, però bàsicament... Sí, bueno, sí que té programa i vol fer una pista de gel, és veritat. Sé que té programa, però en tot cas, segurament bona part dels rèdits electorals no es treu de les seves brillants propostes, sinó de les provocacions a les quals s'instal·la permanentment.
Òbviament, a mi em sembla que l'Ajuntament no ha gestionat bé aquest tema. El que passa és que em sembla que no sé si l'ha gestionat gairebé ningú, perquè no sé com ho hem de fer per silenciar-lo, aquest home, i per negar-li el protagonisme que li acabem atorgant involuntàriament quan això, no? Quan d'alguna manera reaccionem a les seves provocacions constants. Jo amb això, ja dic que, com que abans m'he manifestat en el respecte, que amb això estic completament d'acord amb tu. Per això no anomenem, m'agrada que no s'anomeni el nom d'aquesta persona. Continuem. Quin projecte teniu per a Tèxtil Race? Que és un altre dels temes importants i com a cardedeuens, sí. Sempre dic el mateix, fa 8 anys ja fèiem aquesta pregunta i encara la continuem fent. El projecte que tenim a la Tèxtil Race tampoc no és pròpiament un projecte per a la Tèxtil Race, perquè en tot cas tenim, bueno, sobre la taula una qüestió que és l'absoluta prioritat que volem donar als temes d'infància i educatius. Llavors, en això el que hi ha és, bueno, doncs la necessitat de trobar un espai on donar suport a la primera infància. Nosaltres considerem que l'educació 0-3 és molt important perquè genera un impacte molt important als assoliments educatius dels nanos i sobretot dels nanos de les famílies més desafavorides. Però en tot cas hi ha moltes altres coses possibles. I llavors, que hi hagi un espai familiar on pugui ser un espai de trobada, doncs això, de pares, mares, amb infants, que això tingui una certa component formativa per veure, doncs, això, com es pot estimular precoçment un nano, com s'ha de tractar, com no sé quines dificultats tenen els pares i mares, això d'una banda, i que també sigui un espai, llavors, per fer un seguiment, un suport escolar, perquè una altra de les qüestions, i també en infància, donant continuïtat al 0-3, el que dèiem és que tocaria garantir que hi ha oportunitats, que hi ha igualtat educativa, que tothom té l'oportunitat de tenir èxit escolar, doncs que també hi hagués un espai, que pot ser la Tèxtil Race o poden ser els propis centres escolars, però que la Tèxtil Race és un espai ara mateix desocupat o desaprofitat. Trobar un espai on es pogués fer aquest suport educatiu seria interessant. Nosaltres bàsicament pensàvem la Tèxtil Race això, un espai on es podia fer moltes de les coses que pensem, però bàsicament no hem pensat que s'hagin de fer obligatòriament a la Tèxtil Race. Òbviament toca aprofitar-la. Justament per això el que funciona és un canal d'avis. Sí. Us agrada aquest projecte que hi ha allà funcionant? O calen dos casals d'avis a Cardedeu? No. Fa una mica de calor ara aquí. No, sí que fa calor, eh? Fa calor. A veure, suposo que la gent de la CUP tenim una mena d'estigma que d'alguna manera ens etiqueta com a partit de gent jove que fa propostes per gent jove. No és del tot veritat perquè ni sóc tan jove i allà hi ha alguns que encara són més vells que jo, aquell senyor de darrere que ara es gira. Vull dir, no tots són tan joves. És veritat per això que dins de les nostres propostes no han destacat tradicionalment les destinades a la gent gran. En tot cas, aquí a Cardedeu hi ha molta gent que en sap molt de temes de gent gran i, òbviament, també hem parlat amb ells. I nosaltres ens sentim com bastant identificats amb tot allò que l'Organització Mundial de la Salut identificava com a envelliment actiu. I els pobles amics de la gent gran, que són aquells pobles que fomenten l'envelliment actiu. Què vol dir l'envelliment actiu? Vol dir que tinguem uns pobles on les persones grans se sentin segures, on les persones grans vegin que es vella per la seva salut i on les persones grans vegin que formen part de la comunitat i que són ben vistes. Jo no sé si hi ha d'haver dues organitzacions de la gent gran o no hi ha d'haver dues organitzacions de la gent gran o dues entitats o dues associacions. Sí que sé que amb aquests principis o aquestes idees de les que deia que ens sentim afins, doncs potser ja està molt més a prop una aula d'extensió universitària que no un bingo, òbviament. Sí? I no sé si en el paradigma aquest de promoure una visió positiva del qui són i del que fan les persones grans, un bingo és òptim. I ho deixo aquí. Preguntàvem per la Tèxtil Race perquè semblava, perquè el que s'ha sentit parlar, i també ho han dit altres partits polítics, perquè podia ser com un centre cívic. Això ens porta a parlar, com veieu des de la CUP, la cultura Cardedeu, i quin projecte teniu per dinamitzar-la, per millorar-la, etcètera, tenint en compte que sabem o sempre sentim dir que Cardedeu té un teixit associatiu fantàstic i tal, què es pot fer? O sigui, el veieu que realment és fantàstic o es pot millorar molt més? No, nosaltres veiem que el teixit associatiu de Cardedeu és fantàstic i, de fet, això mateix. Vull dir que bona part de la gent que estem a la CUP provenim d'aquest teixit associatiu. Qui no ve de les entitats d'educació en el lleure, doncs ve d'entitats de cultura i, vull dir que, òbviament, el teixit associatiu de Cardedeu és riquíssim. De fet, nosaltres el considerem tan riquíssim que, bueno, que trobem que toca promoure'l al màxim perquè té un valor més enllà de la cultura. Vull dir que trobem que tenir un teixit associatiu molt potent és una cosa que fa que la gent se senti part del poble, és una cosa que fa que la gent tingui xarxa i això és molt important. Vull dir, és molt important perquè
no només fa sentir bé, sinó que efectivament és una font de suport, és un recolzament real, no? Vull dir que... Llavors, el que nosaltres volem fer bàsicament és facilitar, perquè tenim la sensació que hi ha hagut un ajuntament que no ha facilitat gaire les coses a les entitats, ni els ha facilitat els usos dels equipaments, ni els ha facilitat els usos del material de l'ajuntament, ni... No? I per tant, bueno, vull dir que el teixit associatiu existeix, el teixit associatiu és fantàstic, i el teixit associatiu potser té sentit com a teixit associatiu autoorganitzat. De fet, nosaltres valorem prou l'autoorganització, ens sembla una cosa molt important, ens sembla una cosa a promoure, i per tant, de fet, el que volem fer efectivament és això, és des de l'administració donar facilitats a que aquest teixit associatiu continuï existint i d'alguna manera pugui eixamplar els seus tentacles per tal que més i més gent se senti part, no, d'aquest poble, que em sembla que és el que fa fonamentalment. Respectem això i parlant de la cultura, ara hem tingut dues persones que ja sabeu que han estat multipremiades, amb la Creu Sant Jordi, amb la Creu de Terme, com a Bellesans de l'Any, que és en Josep i en Jordi Castells, que també em fan venir una mica al principi, que feies broma també amb el plat, etc. Un dels seus germans està a la CUP, que és en Josep Castells, i l'altre germà està a Esquerra. Això podria ser com una declaració d'intencions? Els hauràs de preguntar amb ells, perquè nosaltres no els hem demanat res. No els he preguntat això? No. No els he dit, hòstia, com és que... No? No, però no em sembla especialment... No, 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 són persones, tot i que hagin treballat junts, etc. Òbviament són... Res, és que m'ho ha fet venir, i per sobretot perquè una reflexió similar a la que en un documental que properament veurà la llum de Televisió Cardedeu fan una reflexió similar en el que hauria de ser el paper dels ajuntaments amb la cultura, que és deixar fer a les entitats i simplement recolzar. Res, he vist que amb el parany aquest tampoc no ha volgut... entrar per veure si hi havia aquí una comunió. Teníem una pregunta de l'Anna, que està a Londres, que ens preguntava si us havíeu quedat amb els germans Castells Bo a la vostra llista. Els germans Castells tots dos són fantàstics. Són bessons, no? No són malignats. Sobre el model de festa major, per exemple, us agrada, s'ha de millorar? S'ha de canviar alguna cosa? El model de festa major respon d'alguna manera a la mateixa lògica que jo celebrava ara mateix respecte a les entitats. I és... les entitats és una cosa fantàstica, funciona molt bé a Cardedeu i està molt bé promoure'n l'autoorganització. I en el cas de la Festa Major, tenim una Festa Major on hi ha una pila d'espais, on són les pròpies entitats autoorganitzades que els gestionen, que els munten i fins i tot que en treuen diners per poder fer activitats el resta d'any. Em sembla un model fantàstic i un model a preservar, òbviament. Ho preguntem perquè sempre hi ha la sensació, i em sembla que hi ha hagut intents per part de l'Ajuntament sortint, d'intentar moure el model, i semblava que també per això podíem atraure en algun moment vots, etc. Veieu realment que és que hi ha una necessitat de canviar la Festa Major o el debat és fictici simplement per anar en contra del que ja està establert? Potser en part també és degut a aquesta mena de biaix generacional que deia, però en tot cas no tinc la percepció que hi hagi cap mena d'animadversió, al contrari, que de fet és un model bastant celebrat, i em sembla, com a mínim, la percepció que tinc al meu entorn immediat és bastant unànime. Proposeu que torni a funcionar la regidoria de participació ciutadana. Per què? Quines funcions hauria de tornar a tenir? També proposeu també que hi hagi assemblees de barri. Explica una mica aquest projecte. Bueno, o sigui, nosaltres el que pensem és que la participació és important. Per què és important? Bueno, la participació és important perquè d'alguna manera, quan les decisions són preses per més gent, entenem que són millors. Vull dir que ara mateix em toca estar aquí xerrant, però jo no sé de tot, i segurament hi ha temes en els quals me'n surto molt bé respondent-vos, i d'altres en els que desitjaria baixar aquí i abraçar algú d'aquesta gent que són part de l'Assemblea de la CUP i dir-li, sisplau, respon tu, que en saps més. No? I això passa en tot. I la participació... Sí, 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 bueno, és igual. Juguem aquest joc, però ni tan sols els nostres cartells hi surto jo sol, per fortuna. No? Bueno, la participació no deixa de ser donar una oportunitat a reconèixer això, no? Reconèixer que no tots sabem de tot, a reconèixer que, bueno, vull dir que sobre... I fins i tot és a reconèixer que no sempre hi ha una bona resposta per tot, que hi ha punts de vista enfrontats, que hi ha diferents respostes possibles i, per tant, per nosaltres la participació és bona per dos motius. D'una banda, perquè continuem anant allà on anàvem amb el tema de la cultura, perquè és una eina d'apoderar a la societat, però és una eina que la ciutadania, doncs això, es reforci, reforci els seus lligams, se senti implicada, i de l'altra perquè entenem que és una eina per prendre millors decisions. En tot cas, no, vaig al principi de la pregunta perquè em deies per què una regidoria?
Bueno, d'una banda, perquè tenir una regidoria el que fa és visibilitzar la importància que dones a determinades qüestions. I tenir una regidoria visibilitza que volem donar molta importància als temes de participació. De l'altra, perquè no deixa de ser una manera d'assegurar uns recursos i fins i tot un personal tècnic que es dediqui a desenvolupar aquestes qüestions. Vull dir que, per més que desitgem que les decisions es prenguin de manera molt participada, bueno, sense que hi hagi gent que empenyi perquè la participació es produeixi, sense que hi hagi tècnics que d'alguna manera pensin de quina manera és òptim participar i sense que hi hagi uns recursos i un espai on recollir les decisions que es prenguin per tal que la participació no sigui una cosa cosmètica, sinó que sigui una cosa tangible, no? I que de la participació en depengui on van els recursos o què es fa en un lloc i què no, doncs sense aquestes coses la participació no té sentit i, és més, la participació cansa. I, per tant, bueno, en diem regidoria, però volem dir regidoria i tot el que d'una regidoria penja. I a part d'aquestes consultes, abans has parlat que, arribat al cas, es podria fer una consulta sobre el que fer amb el mural. Teniu plantejades altres consultes concretes a nivell de tot el poble? O és veure... O sigui, que tinguem ara mateix sobre la taula, tenim també la de la Ronda Oest i una d'altra de les qüestions que posem al programa. La Ronda Oest ho portaríeu a un projecte que es portaria... Bueno, nosaltres estem en contra, però en tot cas és com que si hi hagués... O sigui, si la correlació de forces portés a que els partits que en són partidaris... Bueno, com a mínim em sembla que en decisions d'aquesta transcendència he fet alguna cosa. No, diria que no. El micro està sortit, però si no es queixa... En decisions d'aquesta transcendència toca obrir processos de participació per tal d'assegurar que, com a mínim, es prenen amb el major consens la més informació o la informació més concreta possible. En tot cas, nosaltres la participació la volem posar a tot arreu. Vull dir que tenim propostes de creació de consells en pràcticament tots els àmbits sectorials, vull dir que de consell social, de consell de joves, vull dir que ens sembla que és important comptar amb la gent que, d'alguna manera, té un paper actiu en els diferents àmbits de la política Cardedeu, encara que no sigui de la política institucional i, per tant, tenim espais per tots plegats. I és més, una qüestió que també tenim al programa i que ens sembla prou important és poder prendre decisions sobre el pressupost també de manera participativa. Vull dir que... Una pregunta que ens ha arribat via correu. Quin projecte, hem parlat de la qüestió industrial, però aquí s'adreça a una altra qüestió. Quins projectes hi ha per al comerç local? Sembla que heu parlat abans una mica, has parlat d'aquest corredor i que podien haver-hi comerços relacionats amb aquest tipus de... Però amb el comerç actual, quina proposta teniu? Potser també et podria respondre que deixar fer, i deixar fer i no posar traves vol dir moltes coses, i també, i no sé fins a quin punt és una resposta impopular, però evitar la instal·lació de grans superfícies comercials com el Mercadona que hi ha al Poble Sec. Vull dir que està clar que la instal·lació de grans superfícies és un atrac directe al petit comerç, i això té implicacions sobre llocs de treball, sobre salaris, sobre condicions de treball i sobre moltes coses, però també té implicacions sobre una cosa que nosaltres considerem que és molt important, i és que tendim una mica, o que puguem tendir cap a l'autoabastiment alimentari. Nosaltres diem que volem fer un corredor verd i que és important tenir un entorn natural per anar a córrer i anar a passejar els nostres fills, però també perquè aquí hi ha una pagesia que sembla que es perd, però que no té per què perdre's i que té un potencial infinit. I que si efectivament una part de les hectàrees de l'entorn de Cardedeu es dediquessin a l'horta, doncs possiblement hi hauria infinits productes de bona qualitat, de gran valor nutritiu, que podien vendre's a Cardedeu. Vull dir que, com que una cosa que ens preocupa és el menjar, diguéssim, tant per la seva part vinculada a la pobresa, és com que hi ha gent que té dificultats de menjar, i el menjar ens preocupa per què? Perquè volem assegurar-lo a tothom. Per què ens preocupa el menjar? Doncs ens preocupa el menjar perquè ens preocupa on es produeix i en quines condicions, ens preocupa on es distribueix i per part d'aquí i amb quins marges, on es comercialitza. Doncs només el cas del menjar, diguéssim, el cas del petit comerç, dona per pensar-hi molt. En tot cas, bueno, és això, que molta, em sembla que és el 70% de la població activa que treballa a Cardedeu ho fa al sector comerç a Cardedeu. Vull dir que, òbviament, toca tenir molt en compte aquest sector perquè, de fet, d'ell depenen bona part dels llocs de treball que hi ha a Cardedeu. Portem 40 minuts. 40 minuts, gairebé, i ens toca... Alguna pregunta? No sé, la gent està escoltant molt atentament, també perquè hi ha molt soroll una mica de fora, les Flors de Benet. Hi ha aquest micro, si algú té alguna pregunta a fer, ara és el moment. Si no, nosaltres ara passarem a... Gairebé, no? Igual ens dona temps de fer alguna pregunta més. Una més i ja passarem als dos jocs. També de preguntes, molt fàcils. Una altra de les vostres propostes és la municipalització del servei de l'aigua. En què consisteix?
Bueno, de fet, la municipalització del servei de l'aigua és una tendència molt extensa a la mateixa Europa. Vull dir que sí que hi va haver un petit moment, una època en què estava de moda privatitzar i es deia que era fantàstic privatitzar i es deia que l'empresa privada era molt més eficient en la gestió dels recursos, però tenim motius de sobres, de fet, tenim proves concloents que ens permeten dir que no. I hi ha ajuntaments catalans que ho estan fent. De fet, això és una cosa que s'està fent a molts ajuntaments catalans i, de fet, a molts ajuntaments de tota Europa. I a més, aquí sobre la taula tenim una cosa que no s'ha acabat de tancar bé, però que hi ha una auditoria que diu que la companyia concessionària d'aigües doncs, bueno, no ha fet les inversions que tocava i figura que té un cert deute, amb la qual cosa sí que és veritat que hi ha uns quants anys de concessió pendents, però també és veritat... Quants es queden? Una desena. Aquí. No encara? Sí, que són 10. 13 anys, diuen. Llavors, queden uns anys de concessió pendents i, òbviament, recuperar aquesta concessió tindria uns costos, rescabalar-la, però és veritat que figura que l'empresa concessionària està en deute. Bé, doncs a mi em sembla que no sé en quins terminis, però que seria la mar d'interessant poder recuperar el servei d'aigua, municipalitzar-lo, i que això permetria doncs això, fer les intervencions pertinents per tal de que l'ús de l'aigua fos eficient, però també, a més, doncs, regir una empresa de manera no estrictament vinculada al negoci i al lucre. I per tant, permetent que això, que es poguessin garantir els serveis d'aigua a les famílies que més ho necessiten o que es pogués fer una factura que tingués en compte els diferents ingressos o tipologies de llar o el que fos. Em sembla que finalment era per això, no? Que venia? Sí. Disculpa, eh? Posa, posa, posa. Una miqueta més. Sí. Vale, crec que més o menys estava resposta. Sí, jo sí? Ja estava. Vale, perfecte, doncs ara sí que per temps et passem a fer el test Proust, no? Proust, va. Et diem un nom d'una persona o d'una cosa i has de dir el més ràpid possible, el primer que et vingui al cap, si és amb una paraula, doncs molt millor. Vale. I poden ser insults. Vale, intentaré evitar-los. Oh, oh, aquí no puc ser, dic, oh. Vinga, Jordi Pujol. Il Divo. Ell? Il Divo, no heu vist una pel·lícula sobre... Sí, sí. Vale, doncs aquest. Oriol Junqueras. Tou. Tou. David Fernández. Autèntic. Alicia Sánchez Camacho. Passo. Catalunya Caixa. He fet un soroll aquí involuntàriament, eh? No era... De llavis, no? Mm. Catalunya Caixa. Catalunya Caixa. Bueno, vull dir que mira, és el poder fàctic per excel·lència d'aquest país. No? Pablo Iglesias. Bueno, un oportunista. Albert Rivera. Ara m'he bloquejat, perquè estava intentant evitar l'insult. No, i a més em sembla que toca evitar l'insult, perquè està clar que això sí que toca resoldre-ho, no? Vull dir que és igual, és gent que són catalans, però que en canvi es dediquen a representar aquí una cosa semblant a... No sé, al poder colonial, saps? És una mica estrany. Però vaja, és igual. Com si no hagués dit res. Passem. Ada Colau. Bueno, porta molts anys lluitant, no? Bueno, fa què és? Tant de bo guanyi. Pilar Rahola. Tertuliana. És un insult, oi, això? José Ignacio Bert. Ostres, aquest sí que és l'administració colonial. Rodrigo Rato. La casta. La Vanguardia. La casta catalana. El Barça. Més que un club. I el neoliberalisme? Una mica l'altre. Perfecte, el Proust. Passat, superat. Podíem fer més i hagués respost ràpidament en Benet, li agraïm. Ara anem al distest. És un test distest. Són les preguntes de Cardedeu, història de cas, d'actualitat, etc. I sempre dic el mateix, això no ho tingueu en compte a l'hora d'anar a votar, si les encerta o no, perquè entenem que són complicades algunes d'elles i ho fem perquè es coneguin algunes dades curioses de Cardedeu. Algunes les coneixereu, d'altres suposo que no. Comencem. Relaxat. Primera pregunta, què porta a cada una de les quatre mans el gegant Montseny? Si tens nens, igual l'has vist. Això l'hauria de saber, ara sí que no ho sé. Cap? Cap d'elles? Bueno, porta... Sí, porta raïm. Raïm, perfecte. No, és igual. Bueno, un borrego, una gralla i un colom. Gràcies. Quantes estacions hi ha entre Cardedeu i Sant Celoni? Aquesta em sembla que l'hem fet abans. Sí?
És que no pujo mai amunt. Quatre? Dos, Llinars i Palau Tordera. Ah, bueno. Comptava les extremes, és que... Bueno, Nadal. A veure, si, llavors, si sumem Cardedeu i Sant Celoni, serien quatre. Insisteixo que no passa res, si no, no passa res. Que perdre no agrada mai a ningú i... Clar, vale. Com es canta, a veure si vas al quinto, com es canta el número 77? No ho sé. Les banderes d'Itàlia. L'origen, li hauríem de preguntar al Joan Garriga, un recordatori per ell. Segons el primer cens modern, que data de 1787, quants habitants tenia Cardedeu? Tenim un marge d'error més menys 100. 1787. No sé, un miler. Un miler. Tenia, efectivament, 1085. A quin edifici va començar les seves emissions regulars Ràdio Cardedeu? 1979-1980. On hi ha el casal dels jubilats. Efectivament, a la Torre és Graners Espinac. Com es fan dir la colla dels petits diables de Cardedeu? Els garrins. No, els petits diables, que no estem parlant dels diables. Els dimonis. No? Dimonis, perfecte, molt bé. Si fallo aquestes a casa sí que em renyaran. Vas endavant, ens ha vingut. Mira, parlant dels castells, quin grup de teatre, juntament amb d'altra gent, van engegar els premiats Germans Castells? Ostres, ara no em sortirà. És igual. El Gat, això. Grup Amics del Teatre. Però aquesta la sabíem. Quin és el programa de Tele Cardedeu dedicat a la música pop catalana amb tres presentadores? Ui, la Nadal. La Nadal no I més d'una passada per aquí. No sé cap, no sé cap. El Som Tres i Tu. A quin riu... Aquesta també l'hem fet abans. A quin riu va parar l'aigua de la Riera de Vallfornès? El Besòs. I prèviament? El Congost. El Mogent. El Mogent, ai. Oh. Que malament. Quants quilòmetres hi ha fins a la Garriga si vas per carretera, en bici, passant per Cànoves? Passant per Cànoves... Aproximadament. 17. 14, exactament. Si vas per Marata, 13. Com es diu la comissió? Aquesta em sembla que... No sabia que estava bastant implicat, ens ho has dit al principi, però probablement ho sabràs. Com es diu la Comissió de Mobilitat Interescolar formada per famílies de les AMPAs de les 5 escoles? Ara el Nico em matarà, també. Veus, això és l'assemblearisme, que pugi el Nico i ho digui ell. Que l'objectiu és que vagin els nens molt més segurs a les escoles. Ara no ho recordo. A Cardedeu, amb bici i a peu. Amb quina lluna s'ha de fer la ratafia de la iaia Maria? Mare de Déu, ni una, eh? No ho sé. S'ha de fer amb la lluna vella de maig. No, jo estic convençut que ho pregunto per aquí i la majoria no ho sap. Molt humiliant, perquè, això. Jo ho sap perquè m'he fet avui una recerca al Google, que sapigueu que hi ha 4 milions i mig d'entrades relacionades amb Cardedeu. En quin any l'Assemblea de Joves de Cardedeu va ocupar el casino? Aproximadament. No ho sé, tampoc. Va fer... no ho sé. 2013? 2009. Ja fa tants anys. Aquesta sí que em posaran, aquí em trobareu lligat a algun racó. Exactament el 10 de juliol de 2009, era estiu. Més o menys, quan val el lloguer d'un estand de 3 metres lineals durant tota la fira de Sant Isidre? Tinc ni idea. Val a 200 el metre lineal, multiplicat per 3, uns 600 euros tota la fira. Ho dic perquè la fira és d'aquí 15 dies, no, d'aquí 10 dies, jugo uns 15 amb les eleccions. Sí, la setmana. Quina nomenclatura té la nostra línia de Rodalies? Rot 2, vols dir? Sí, perdó? Rot 2? Sí, què vols dir? Sí, Rot 2, R2, sí, Rot 2, no t'he entès, perdó. A quina hora ha sortit avui dijous el primer tren cap a Barcelona? També l'hem preguntat abans. Més o menys. A quina hora creus que s'engega ja? 5.21? 5.51. 51. Quin club de Cardedeu ha pujat de categoria en el seu primer equip sènior masculí? El d'handbol. El d'handbol, ha pujat de primera catalana. Quina és la pastisseria que va començar a fabricar els borregos? La Domingo Vila. Domingo Vila, el 1770. I com es coneixia abans, a la benzinera, quan només hi havia una, anant cap a Granollers? Com totes, el poste, no? El poste, efectivament. I la última, què és per tu el Tarambana? Estem aquí, el Tarambana, ho recordo per la gent de Televisió Cardedeu. Què és per tu el Tarambana? Bueno, per mi és el bar de l'Andreu, que és amic meu, i quan érem més joves li dèiem el Pal de Paller, i per tant és el bar del Pal de Paller, i és un bar que fa bastant de Pal de Paller, trobo. Molt bé. Tenim el plat al punt, eh? Sí. Pot entrar la Buix. Buix. Gràcies, Benet. Mentrestant, t'agraïm que hi hagi d'esport. Veiem aquí la Buix.
Puig, l'has fet molt diferent a... Això és recepta millorada, no? L'has fet a... molt diferent al d'ahir, no? Bastant. Perquè em sembla que ens hem poquet... Sí? Què has fet? Ens pot explicar? Bueno, un sofregit igual amb ceba i tomàquet, amb botifarra negra, les favetes, el caldo, el brou de verdures, amb un ou potser i cruixents de pernil. I cruixents de pernil. Això dit a les 11, bueno, com falten 10 minuts per les 11, és com un pecat dir això. I Benet, fes el sonor, sisplau. I mentre estàs tastant, donem les gràcies a la Buix. Esperem a veure quin, què diu. Atenció. Jo diria que l'agradarà, que li agradarà. Està prou bé? Molt bé. Gràcies, gràcies Buix, gràcies Benet, de veritat, ha estat un plaer. Que com hem desitjat a tots els candidats, que hi hagi sort per el diumenge 24. Gràcies a tots vosaltres per haver vingut i si vols parlar a la gent de tele, que tu estàs més per allà, que et veuen més que a mi. Tot i que em treus molt pel Batalletes, però bueno. Res, només recordar-vos que les entrevistes les podreu veure repetides al llarg de la setmana que ve, cada dia. I penjades al YouTube. Sí. I em sembla que amb això estaríem nosaltres, el que és el Política de Cafè del Tarambana. Intentarem que d'aquí 4 anys es torni a fer, i si és possible amb totes les candidatures. I recordar-vos que la setmana vinent, crec que és el dijous, hi ha el debat final, que no sabem si hi haurà tots els candidats a l'alcaldia, al CQK, que també... A les 9 del vespre. Aquest em sembla que sí que es transmetrà en directe per Televisió Cardedeu i podrem veure tots els candidats junts i que tot sigui per bé que Cardedeu tiri endavant i amb la màxima harmonia possible. Moltes gràcies, de veritat. Gràcies. Gràcies.